El dia 17 de maig de l'any 1990, l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista de trastorns mentals. A partir de llavors, el dia s'ha assenyalat al calendari de la comunitat LGTBI, que aprofita la jornada per mobilitzar-se contra la LGTBI-fòbia. Aquest mateix dia, a Bigues i Riells del FAI s'escoltaran els testimonis de la fòbia que han patit les persones LGTBI del municipi. És una activitat que pot ser enriquidora, tant com per les persones que formen part del col·lectiu, on poden pues, desfogar-se una mica i, si venen a l'acte, pues, escoltar una mica com ho veuen les persones fora del col·lectiu. I per la part de cisgènere o les persones que no són LGBTI, doncs, com una activitat per aprendre, no, elles mateixes quines són les coses que poden fer i on fallen, no? Per això, la regidoria LGTBIQ+ demana la col·laboració de les persones que hagin patit les conseqüències d'aquesta fòbia. A totes elles els hi demanen que escriguin sobre les seves pors, les angoixes o les situacions viscudes pel fet de formar part del col·lectiu LGTBI. Convidar les persones LGBTI, però també persones no LGBTI, les que no formen part del col·lectiu llegeixen aquestes cartes en veu alta i es crea un diàleg al voltant d'aquests escrits per reflexionar una mica sobre com a persones cisgènere, en plan que no formen part del col·lectiu LGBTI, què és el que fan que poden generar, quines coses fan que poden generar inseguretats o LGBTI-fòbia. Aquesta també és una activitat pensada per les persones cisgènere, les que no formen part del col·lectiu. Durant la lectura dels textos, que es farà el mateix 17 de maig a les 7 de la tarda al TAP, es podran escoltar de primera mà les experiències del col·lectiu. Per les persones LGTBIQ+, aquest espai els servirà per deixar anar les seves preocupacions, per desfogar-se, per sentir-se escoltades i esdevenir o trobar referents que hagin viscut situacions com les seves.